Molt bon dia, tropa. No esperava començar així el vídeo. Pensava fer la introducció del tren de Rodalies i el tren dels catalans a l'inici, però gràcies a la Renfe he pogut esmorzar aquí a l'estació dels catalans, a Martorell Central. Gràcies a la seva gran puntualitat, doncs he perdut els catalans, no hi ha més. M'hauré d'esperar una horeta, havia d'arribar a les 8 a Manresa i arribaré a les 9. I bé, doncs arribaré a les 9, em trobaré allà amb el Cristian i el Jordi. Anem cap al Cap de Gallina Pelada, a veure què em trobo, com surt l'excursió. Sortirà bé, però mai he anat, així que és una nova experiència. Segur que és molt interessant i molt guapa. R5 Manresa Baixador Via 1. Aquesta tropa. Què passa? Ui, bones, Cristian. Algo aquí, per el vlog. Hòstia, que rebento el retrovisor. Ui. Un espècimen, saluda, Cristian. Et veus en forma? Em veig molt en forma. Molt en forma. Tu, Jordi, com et veus? Bé. Comencem la ruta per una trialera. Estan comentant que és més útil el quadriceps o el gluti per aquí i hem arribat a l'acord que és més important el gluti. Al final, fixeu-vos amb el coqui, ara no gaire, però fa com puntades al gluti. Llavors és el que estem treballant. Estàs d'acord, Cristian? Sí, d'acord. Totalment d'acord. PR, personal record. Quines vistes? Ja és el moment coqui. I la muntanya està malament, també. El riu aquí, que no tampoc està malament. Com vas, Coqui, tu? El Coqui no para, Primera parada. Puta, anava al davant i es queixa, tio. Anava davant i es queixa el Coqui. Bueno, jo he de dir que també estic bastant patat, la veritat. Bueno, no sé com es veurà així, jo estic bastant patat. A veure quines vistes tenim. Poca broma. Aquí sota hi havia un rierol, ara no hi ha prou aigua. Cristian de fons, ben maco. Hem de seguir pujant, fins allà dalt. No portem ni una quarta part. Els ocellets de fons, ben maco. Encara queda una mica de pujada. Som-hi. Estem veient un espècimen d'Homo sapiens, Coqui sapiens, una ampolla d'aigua pels microplàstics. Ha de ser metàl·lica, millor. Però pesa menys, és veritat, pesa menys, és menys dens, hi ha menys quantitat de material. Un plàtan per potassi, per no enrampar-se, per no tenir rampes, enrampar-se complicat en aquest ambient. Collons, amb els núvols. On va el Coqui? Se'n va sense nosaltres. Mireu que maco, tot verd, ben maco. Déu-n'hi-do el que hem pujat. Déu-n'hi-do, allà hi ha Pedraforca per allà, disculpeu. Això tot verd, ben maco. Bones paraules, Cristian? Bueno, bona ruta, anem bé, ja hem passat el pitjor. Estava molt fora del Magí. Fora de gym, però més fora encara de cardio. Gràcies. Molt bé, li dono... M'aproves? Aprovat. Gràcies. Bé, doncs ens han aprovat. Ara hem d'acabar de pujar al Cap de Gallina Pelada, que és allà dalt. No és allà dalt, no, Cristian? Recte? Allà recte. Sí, efectivament. Sí. Ah, allà? Doncs allà, jo què sé. I som-hi, va. El bus i el Pedraforca, allà darrere, jo diria que és una bona. Digues, Coqui, això què és? El Pedraforca, el de la dreta és el Pollegó superior, el de l'esquerra el Pollegó inferior, al mig la Tartera, allà diria que és el Cap Verd,
el Serra del Cadí com a bona i cap allà a l'esquerra darrere hi ha el Costa Cavirolera. I aquí el refugi. I aquí el refugi. Allà dalt ens espera la gallineta. Gallina pelada. Pelada sí, però gallina? Gallina per què? Perquè no s'atreven a pujar-hi? Això li preguntem al Xavi. Dos 2.322 metres. Estem aquí amb la tropa, ja al cap de Gallina Pelada. Voleu dir algunes paraules? Tu què vols dir, Coqui? Molt bé, bona ruta. Bona ruta, millor. Jo encantat de compartir aquesta ruta. La part fàcil, que és la baixada, però després això no. He de dir que tinc el una mica destrossat, en el bon sentit de la paraula. He de dir que la ruta és dura, o sigui, són 3 quilòmetres i mig amb quant de desnivell? 650 metres. 650, doncs Déu-n'hi-do. Ara toca baixar. Sí. Vas avall? Casa avall. Bé, bon dia, tropa. Espero que us hagi agradat l'edició que he fet a la muntanya. La veritat és que encara no ho he vist, o sigui, més o menys sé que he gravat, però no sé com ha quedat, encara no ho he editat. Va ser ahir, diumenge, avui és dilluns. Jo us ensenyaré l'entrenament de pit d'esquena. Mentrestant vaig preparant el cafè, els àtils. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, suficient. La veritat és que no tot encedet, no us mentiré. Va ser una bona ruta, va ser això, doncs, com vaig dir, com hem dit, els meus amics i jo, 8 quilòmetres de pujada amb 650 de desnivell, 4 quilòmetres de pujada amb 657 metres de desnivell, després 4 quilòmetres amb 657 de desnivell negatiu. La pujada prou dura, la veritat, tot i que vam anar molt ràpid, a l'hora i mitja, està molt bé. I molt content, però com dic, estic força cansadet, el cafè, els àtils, una mica de sal, la xocolata negra sense acabar, doncs ens dona l'energia suficient per fer pit d'esquena. Comencem amb unes flexions, ja que tinc el repte de quan arribem als 1.000 seguidors a Instagram, doncs això, fer 100 flexions, jo crec que puc arribar prou bé, faré sèries, divendres passat vaig fer 3 sèries de 50 flexions. Ich streife durch das ganze Land, ich suche weit und breit das Pokémon, zu verstehen, was in diesem Machtbereich. Pokémon, komm, schnapp sie dir, in allem, was ich auch tu. Pokémon, oh mein bester Freund, komm, retten wir die Welt. Pokémon, komm, schnapp sie dir, wir vertrauen auf unseren Mut. Ich lerne von dir und du von mir. Pokémon, komm und schnapp sie dir. Bé, tropa, hem fet press inclinat amb manovelles, m'ha sorprès. Ara farem una press inclinat amb màquina Motopower, amb màquina Smith. Quina és la màgia? La màgia és que al fer un press inclinat amb manovelles també les flexions, però sobretot el press inclinat amb manovelles, es cessa molt el sistema nerviós, no només perquè moguem pesat, sinó perquè és moviment lliure, treballar els estabilitzadors és fatigant, com una banca no tant, perquè no mos tant de pes, però Déu-n'hi-do. Així que passem a un exercici molt menys exigent a nivell d'estabilitzadors i de sistema nerviós. Li falta una mica de lubricació a aquesta barra, la veritat. A aquest punt intermig, alt, se'm bloqueja una mica i a més no estic acostumat a aquesta barra, normalment pensa que té una mica d'inclinació. Però bé, 25 quilos per banda, 7 repeticions, és millorable, però com dic, no és el que estic acostumat, així que prou content. Passem al pec deck, va.
riuen i riuen les senyoretes. Després de beure 3 copes, atrevits són els xavals, esperant aviam què passa. Aneu amb compte, rialleres, no perdeu el món de vista, perquè la nit pot fer mal, si és que algú de tu precisa. Ha! Aquest barri no és per tu, no. Aquest barri no és per tu. Si pel carrer tu vas cridant massa, No fa falta flipar-se més, mantindré el pes, faré un parell de sèries més, amb aquest pes una més, potser amb la tercera també, amb aquest pes, però bé, ja veureu si ho gravo, si no us deixo un posing i finalitzarem el vídeo. Està sent un bon entrenament, la veritat, i amb càmera. Tropa, ha arribat l'hora del posing. El pit no crec que estigui gaire congestionat ja, però l'esquena està on fire, està pur foc. Així que bueno, el doble de bíceps per davant potser se'n veu bé, però per darrere se'n veurà millor. A veure, el pit ja no està gaire congestionat, però bé. Ara ve la màgia. No faré gaire aquesta, que és més aviat de menys físic, i aquí ensenyem les cames, tot i que ara no les estic ensenyant, però aquí són més de clàssic. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Una ruta per la muntanya, una mica de pit i esquena. He trigat força d'entrenar avui, però bé, anava acompanyat, hem tingut almenys càmera, hem tingut bons angles. Bé, ens veiem al següent capítol, al següent vídeo més aviat. Apa, salut i força, Canut, va!